Ei, hola, què tal? Soc l'Ariadna i jo, com tu, fa uns anys era estudiant de la UDG. Avui estic aquí per explicar-te què fem a Clearjoster i per obrir-te les portes al mercat laboral. A Clearjoster treballem per trobar una feina que connecti amb tu. Sigui el nostre equip o bé amb una de les empreses que confiem en nosaltres perquè els hi trobem talent. I ho fem cercant un encaix perfecte entre persona i empresa, tant en l'àmbit professional com cultural. Per aconseguir-ho, en el nostre equip comptem amb especialistes en psicologia, relacions laborals, economia, com molts altres professionals. I ho fem amb un compromís ferm amb el talent i el desenvolupament personal. No dubtis en apropar-te i t'assessorarem a trobar el que busques. A Clearjoster ens mouen els valors i les persones. Som people first. Això significa que la nostra cultura es fonamenta en el respecte, la responsabilitat i la transparència. Una manera d'entendre el món laboral i la vida, perquè en un futur persones com tu pugueu gaudir de les vostres feines com ho fem nosaltres.